És inacceptable que en un moment en què els municipis són la primera línia de resposta social hi hagi 50.000 milions d'euros retinguts en romanents que no poden ser utilitzats lliurement per les corporacions locals. L'informe parla de sanejament fiscal, però no diu ni una paraula sobre aquest estalvi forçat dels ajuntaments derivat d'una senda de dèficit injusta i d'una llei d'estabilitat pressupostària que pensàvem que el PSOE hauria reformat ja fa molt temps. Aquest superàvit forçat, tanmateix, no permet als ajuntaments invertir en habitatge, en drets socials o en transició ecològica, i aquesta situació perpetua un model centralista i restrictiu que castiga el món local i ofega la capacitat d'inversió pública on més falta fa, que és l'administració més propera a la ciutadania. Creu vostè que té sentit seguir limitant l'ús dels romanents dels ajuntaments quan l'Estat reconeix que hi ha marge fiscal i que calen inversions urgents? I el Banc d'Espanya recomana o recomanarà alguna flexibilització del marc fiscal dels ajuntaments i la senda de dèficit? Si una entidad tiene una situación de superávit estructural, lo que quizá habría que evaluar es si la distribución de competencias está bien establecida, y sabemos que los ayuntamientos han tenido dificultades para asumir gastos impropios en políticas sociales, en políticas de inclusión, y quizá una reordenación de competencias y del sistema de financiación local está pendiente también desde una década.